Benvinguts a MSC, Missatges Subliminals Catalans. Aquí veurem paraules catalanes a dins de músiques i pel·lícules angleses i americanes. Com per exemple, el que fa el Pablo Motos a 4, que ell ho fa en castellà i es diu Movimiento Tinente, però nosaltres ho farem en català. Mai vist a Catalunya. Doncs comencem amb la primera cançó. És Ma Beca, dels Boney M. I, com escoltareu tot seguit, diu clarament en català Si truca a Barceló, i una miqueta després diu Titola Cruzant. Escoltem-ho.